Bona nit, benvinguts a teresafort.com, en este cas en un especial sobre el final de campanya electoral del Partit Socialista i la seva candidata, Diana Morán. A poques hores del tancament de campanya, els socialistes de Gandia acudien a la barriada del Raval per a donar a conèixer les seues propostes. Un mítin en el que participava la candidata del PSPP-PSOE, Diana Morán, i que aprofitava per atacar al Partit Popular. Eixa xiqueta que vostè diu va a llevar-li la vara de mando perquè Gandia va a tornar a tindre l'alcaldessa. Gandia va a tornar a tindre una dona en l'alcaldia. També vos contaré el cas d'una dona un dia que eixia jo de l'Ajuntament, anava acompanyada d'Òscar, el meu company de comunicació, i d'un periodista, i una dona va vindre, em va reconèixer, jo no la coneixia, i em va dir, Diana, i se me va posar a plorar. I me va contar que té dos filles, de 20 i tants anys les dos amb carrera, amb màster, vamos, que havien complit amb tot el que se li demana socialment a una persona jove. I que, quan havien acabat de complir amb el que se li demanava, amb aquest contracte generacional que li demanem a la joventut, no tenien ninguna eixida laboral amb la que guanyar-se la vida dignament. I la filla major se n'havia anat a Londres a fregar plats i la filla menuda encara estava així. La dona me deia que fa 4 anys havia confiat en el ara empleo, que s'havien cregut que les seues filles anaven a treballar perquè Torrols ho havia dit i que havien votat al Partit Popular. I esta dona me deia, no vaig a tornar-li a votar a Torró, però tu vas a donar-li faena a la meva filla? I jo li vaig dir, mire senyora, jo no me sentiria ni neta ni justa si li dic que al dia següent de les eleccions jo vaig a donar-li un treball a la seva filla, perquè el que no vaig a fer mai és jugar amb la desesperació de les famílies. Però també li assegure que jo i el meu equip no anem a tindre altre mal de cap i anem a dedicar tots els esforços econòmics i mentals de l'Ajuntament de Gandia a que aquesta ciutat torni a crear ocupació per a totes i per a tots. I anem a fer-ho de mà dels que saben crear ocupació, que són els empresaris, els agents socials i actius d'esta ciutat i les universitats. I amb ells anem a aconseguir que de nou Gandia siga una ciutat d'oportunitats per a tots. Perquè els que juguen amb les persones, els que es dediquen a enganyar-les, ells no mereixen de nou una oportunitat per a representar a ningú perquè no ens representen, perquè viuen de la política de l'engany. I aquesta política de l'engany i de la mentira també s'acaba amb els socialistes perquè el Partit Popular i el Partit Socialista en això tampoc som iguals. Ara ja no parlem d'ara empleo. Imagineu que per un poquet de vergonya, no? Perquè 4 anys després tenim 3.500 persones menys apuntades a la Seguretat Social, que són 3.500 llocs de treball destruïts en aquesta ciutat. Però ara ens dediquem a anar en una camiseta que es diu Consulting, crec que és, casa per casa, i diguem-li a la gent que anem a construir un parc aquàtic si guanya el Partit Popular, i que amb això anem a tornar a crear llocs de treball per a contratar a la gent de Gandia. Encara no n'hem tingut prou d'engany? Encara no ha tingut vostè, senyor Torró, prou enganyant a la gent i jugant amb la desesperació de la gent que torna a perpetrar el mateix engany i jugant amb la desesperació de les persones vol tornar a enganyar aquesta ciutat? Doncs mire, senyor Torró, els socialistes no anem a permitir-ho. Morant es presentava com una mileurista, en un esforç per a mostrar-se com una jove amb els mateixos problemes que puguen tindre avui en dia molta gent de la seva edat. Bueno, la gent més major, inclús, m'acaba de passar ara fa un rato, continua preguntant això de, i tu de qui eres, no? Per a saber qui és eixa Diana que se presenta a les eleccions. I bueno, doncs soc Diana, tinc 34 anys, soc de Corea, però la veritat és que estic molt arrelada també a este barri, perquè el Prado és del Raval, no, Lluís? Jo soc fallera del Prado, bueno, des de que me reconec com a fallera, no? Des dels 4 anys que anava a rastrons de la mà de Matías Aro, i ma mare va néixer així en el Raval, ma mare és rabalera, va néixer davant del Col·legi Sant Francesc de Borja, i bueno, i ma abuela ha viscut així tota la vida i per tant part, gran part, el 50% de Diana és d'ací del barri. I bueno, i ara visc molt proper d'ací, visc allotjada d'alquiler en un estudi proper de l'Ajuntament,
guanye 1.300 euros conforme han dit en el vídeo. Soc enginyera de telecomunicacions i això me dedicava antes d'entrar en política. En la última declaració de la renda me vaig ir a tornar 127 en 67 euros i res m'agrada més que riure'm amb els meus amics. Pues ja vegueu, Diana és, com deia Vicent Andrés Estellés, el poeta, una entre tants en un lloc de la terra i aquest lloc és Gandia. I com una entre tants, pues per el matí m'alce, vaig a comprar el pa, vaig a fer-me un cafè a la cafeteria, vaig al banc, xarre amb la gent per les xarxes socials i me tropece amb tants com jo i parlem de lo dura que està la vida, lo difícil que està tot i la necessitat que té Gandia de generar noves oportunitats per a tants ciutadans i tantes ciutadanes. Ciutadans i ciutadanes que se van creure alguns el ahora empleo de fa 4 anys d'Arturo Torró i del Partit Popular, que van pensar que el Partit Popular i el PSOE eren el mateix, que van decidir votar a l'empresari de l'Alcúdia que deia que anava a arreglar-ho o a no votar i que ara 4 anys després estan totalment arrepentits. A més, Morant feia la reflexió de que no tots els polítics són iguals. Eixa va ser la estafa de l'hora empleo de fa 4 anys. Això és el cas també d'un xic que passava l'altre dia per davant de la paraeta que teníem en el mercat dels dissabtes que muntem els socialistes i anava una xiqueta agarrada de la mà i la xiqueta tenia ganes d'arrimar-se a l'estant perquè teníem allí una llepolia en forma de rosa i l'home la veritat és que no tenia massa ganes de parar però va parar en companyia de la xiqueta perquè la xiqueta pogués agarrar la xutxeria. I jo vaig aprofitar per saludar-lo i l'home me va fer aixina, tenia uns 40 anys i em va dir no me vingues en cuentos que tots els polítics sou iguals, dona igual PP, que PSOE, jo era votant socialista, però tots entreu a fer el mateix, a gastar-vos els diners de tots i a no pensar ni preocupar-vos en els ciutadans ni en els nostres problemes. I mira, jo li vaig dir, perquè a mi me dona molta pena, profunda pena, quan ens igualen a tots, li vaig dir, jo també estava enfadada, també estava indignada amb el que estava passant, també pensava que els partits polítics tenien que canviar per a poder transformar de nou la societat, perquè la societat ha canviat i vol una nova política. I per això me vaig implicar en un projecte, per a canviar-lo des de dins. I després li vaig fer una sèrie de reflexions, li vaig dir, de veritat que pots afirmar que te sents igual d'orgullós ara de la teua ciutat, quan edus per ahir que eres de Gandia, de lo que te senties fa 4 anys? De veritat no t'agradaria que tornàrem a ser aquesta ciutat culta, educada, educadora, generadora d'oportunitats, que cuidava dels seus animals i no els maltractava, com deia antes Lluís, i que cuidava també del seu medi ambient en compte de ser ara a Gandia Shore? De veritat que no vols, no preferixes que protegim la platja de la Uir en compte d'urbanitzar-la, com està dient Arturo Torró que va fer amb la platja de la Uir? De veritat m'estàs dient i penses que el Partit Socialista i el Partit Popular governem igual? I este xic al final, no sé si per avassallo o per què, me va dir, té raó, i m'alegre d'haver parat i d'haver parlat amb tu, perquè ara també puc afirmar que Arturo Torró i Diana Morant no són tampoc iguals, sinó més bé tot el contrari. La socialista també insistia en la idea de que el PP ha tractat de borrar la empremta dels socialistes en Gandia, sense aconseguir-ho. I bona prova d'això, deia Morant, és la remodelació de la plaça Prado. Els socialistes no construïm la societat igual que el Partit Popular. La construïm amb rampes i amb baranes. I si algú cau, n'hi ha una xarxa per arreplegar-lo i que no se trenqui la crisma, que és la xarxa del benestar social, que té nom i té cognoms dels presidents socialistes que ha tingut aquest estat. Doncs bé, aquesta Gandia que han construït els socialistes, que van construir durant 28 anys en companyia de Ciutadans i que va crear tot el bo que coneix Gandia, perquè no hi ha res de bo en aquesta ciutat que no tinga el setxell dels socialistes, començant per aquesta plaça, els carrers del centre històric, els carrers també del Raval, els centres de salut, els centres per a majors, els centres socials on se'n reuneixen les associacions de veïns, les escoletes municipals, el passeig, la recuperació de tot el patrimoni històric. Res n'hi ha de bon Gandia que no tinga el setxell socialista. I sempre s'ha fet pensant en que estiguera a l'abast de tots els ciutadans i que fera la vida dels ciutadans millor d'esta ciutat. I aquest setxell que Torró ha volgut borrar, per exemple, de la plaça del Prado, refent-la per a borrar la huella dels socialistes, no l'ha pogut borrar perquè és imborrable.
I una altra cosa que volia fer, borrar als socialistes del mapa, el vam sentir tots en els mitjans de comunicació. Doncs Torró, mire, si té algun espia pot mirar-nos. No és que no ens ha borrat, mira esta plaça. És que anem, anem i anem. Mireu, jo per la nit tinc costum, quan arribi a casa i acabe en tot este ritme que portem, de clavar-me en les xarxes socials i continuar parlant amb gent que em parla allí i demane disculpes si no contesta amb la rapidesa que deuria en estos dies. Però l'altre dia me va agradar un missatge d'una dona el dimarts després del debat ese que vam tindre el Partit Popular, bueno, Arturo Torró, Lorena Bilbaques i jo en el Serrano. No sé si vau tindre l'oportunitat de vindre o si el vau seguir per la ràdio o el vau veure a la televisió. Pues esta dona me dia: com has pogut suportar que l'alcalde te tractara amb aquestes formes tan masclistes, tan déspotes, tan xulesques? Com pots suportar o tolerar que aquest alcalde te trate de xiqueta o de ser inferior cada vegada que pot? Pues mira, és que Torró és d'estos homes com Alfonso Rus o com Jesús Gil i Gil que pensen que les dones som sers inferiors als homes i que pensen que les dones no tenim dret a cobrar el mateix que els homes per a fer la mateixa feina o que no devem estar en llocs de direcció i no reconeixen aquest paper de les dones. I nosaltres, les dones, volem que la societat ens reconega el lloc que ens mereixem, que és el mateix que el dels homes. La candidata socialista, després del míting, atenia Teleset Safor i oferia un balanç del que ha sigut la campanya electoral. Val, Diana Morán, a poques hores de finalitzar la campanya electoral és moment ja de realitzar balanç. Quin seria el balanç que podria fer del que ha sigut aquesta campanya electoral? Els socialistes estem satisfets, sobretot per l'acollida que hem tingut el nostre projecte de futur en aquesta ciutat. I ho hem notat en la campanya. Hem vist com en el carrer s'agafa molt positivament, hi ha moltíssima il·lusió aquest projecte de futur i per tant tenim molt bones expectatives i pensem que anem a protagonitzar aquest canvi urgent i necessari que té Gandia. Una campanya que ha anat embrutant-se, Diana, al llarg dels dies, no? Finalment, això, s'han arribat inclús a fer denúncies davant la Junta Electoral d'una manera reiterada. En aquest sentit, el Partit Socialista com considera que ha anat aquesta campanya? Sí, ha sigut una campanya molt tramposa, i hem hagut d'anar a Junta Electoral a demanar que el jutge posara fre a moltes trampes perpetrades per el Partit Popular. A banda de l'engany a la intel·ligència i a les persones que suposa anar regalant boletos d'un parc aquàtic que encara no existeix i per tant fiant el futur de l'empleo de les persones a que se construïsca aquest parc aquàtic o no, depenent sempre de que guanyi el Partit Popular o no, amb gent que ha estat en el pla d'ocupació, el fet de que s'hagi promès que vindran dues clíniques que s'han desmentit elles mateixa en que no vindran a Gandia i sobretot l'escàndol d'aquesta gravació que coneixíem que demostrava que el Partit Popular ha intentat comprar marques polítiques per a fer mal a altres marques i per a enganyar a la ciutadania. Ha sigut una campanya molt tramposa per part d'Arturo Torró, però pensem que la trampa i l'engany ja no tenen cabuda en aquesta ciutat i que la ciutadania el juzgarà amb la mateixa mesura que l'escàndal que ha representat per a aquesta campanya, aquesta trampa rere trampa amb la que volia presentar-se l'actual alcalde. El que estava comentant, el tema de les marques blanques, no? Sí, nosaltres portem des que van començar a aparèixer dient que hi havia marques blanques del Partit Popular o d'Arturo Torró en aquesta ciutat, s'han comprat a persones per a que eixiren dient que són decisions del PSOE o decisions d'altres formacions polítiques i jo m'atrevís ja a dir avui que això, que el Partit Social, Guanyem i totes aquestes formacions polítiques que venen apadrinades per al Partit Popular, a banda que no tenen ninguna credibilitat en el carrer, el que ja no tenen des de luego és l'entrada en la ciutadania que ja no vol que la continuen enganyant. Jo des d'ací apel·le a la gent que si vol aquest canvi en Gandia, si vol que Arturo Torró no torni a ser l'alcalde de Gandia, aposten per la força que pot garantir-ho, que és la força del Partit Socialista. Fa 4 anys el problema era l'atur,
4 anys després, el problema segueix sent l'atur. El Partit Popular, de manera reiterada, ha comentat que el Partit Socialista no té ningú projecte en aquest sentit. Quina és l'aposta decidida que té el Partit Socialista per a donar treball a la ciutadania? Pues nosaltres el que farem serà ajudar a fer millor el que ja saben fer, els que creen ocupació en dignitat en totes les ciutats, que són els empresaris, les universitats, els autònoms. L'Ajuntament els ajudarà al seu dia a dia i a que generen ocupació en la nostra ciutat. El que no farem serà com Arturo Torró, que no paga els proveïdors i fa que moltes negocis tanquen precisament perquè tenen un deute amb l'Ajuntament de Gandia. Sí, Torró no paga ningú i porta 4 anys treballant així, sense pagar, sense fer-se responsable de les obligacions de l'Ajuntament, i porta 4 anys dient que sabia crear empleo, però la realitat és que són 3.500 persones menys les que treballen en la nostra ciutat des que ell és alcalde. Jo no vaig a enganyar a la gent, no vaig a dir que tinc la vareta màgica, perquè no vull jugar amb la desesperació de les persones, però des de luego el meu equip i l'Ajuntament se volcaran en crear ocupació perquè sabem que és el principal problema de la gent. Diana Morán, candidata del Partit Socialista, gràcies per atendre a Tele7 i molta sort en aquest final de campanya electoral i, evidentment, de cara a aquesta nit electoral. Moltíssimes gràcies a vosaltres.